Et pots imaginar quanta gent al teu voltant té fam? Però no només de pa, sinó de sentit, d'amor, d'una abraçada? Jesús ens recorda que nosaltres som les seves mans per alimentar-los. Ell fa el miracle, però tu i jo som els qui portem el pa. En aquest devocional descobrirem com Déu multiplica el poc que tenim i el converteix en abundància per tocar vides. No et quedis només escoltant. Deixa que la paraula et mogui a l'acció. Avui vinc a compartir amb tu el pa de vida que trobem a l'Evangeli de Lluc, capítol 9, versets 12 i 13. I diu així la paraula de Déu. Amb això que el dia anava declinant i els 12 se li van acostar a dir-li: acomiada la gent a fi que vagin a cercar allotjament i menjar, que aquí som en un lloc despoblat. Ell els va contestar: doneu-los menjar a vosaltres. Ells van dir: només tenim 5 pans i 2 peixos, a menys que anem nosaltres mateixos a comprar menjar per a tota aquesta gentada. Qui pot donar menjar al qui té fam? Qui anirà a alimentar-los a tots? Jesús ho va deixar ben clar en aquest verset. Nosaltres, tu i jo. Ell fa tot allò que nosaltres no podem fer. Allà no hi arribem, hi arriba Déu, però el mateix Déu ens ha manat a anar a donar menjar. No sé com és la ciutat o el poble on Déu t'ha posat per viure. No sé si és molt gran o molt petit, però sí que et puc dir una cosa: hi ha molta gent amb gana. Si la taxa de delinqüència és molt alta, això significa que hi ha molta fam i nosaltres hem d'anar a alimentar-los. Anem al Déu de la multiplicació perquè ens porti aquestes famolencs, tal com ho va fer amb els seus deixebles. Jesús va prometre una vegada més que passés alguna cosa per ensenyar-los a ells i a nosaltres. Només un cor disposat és capaç d'aprofundir en el regne del cel i ser aquesta eina de benedicció. Déu ens portarà totes aquelles persones que tenen la necessitat de ser escoltades, ateses, que fa molt de temps que no reben una abraçada, a qui ningú importa i que estan mancades d'amor. Però també ens portarà aquelles persones que creuen estar plenes, que creuen no necessitar res i que per elles Déu és una invenció humana. D'una manera o una altra, les nostres cistelles no quedaran buides, perquè el miracle rau en el fet de que hi ha molta fam per saciar i Déu ens dona tot el necessari per repartir. Tota ensenyança sempre és bonica i emotiva, però en la paraula de Déu res no passa perquè sí. Aquesta mateixa paraula és la que ens convida a no ser només oïdors, sinó també ser-ne faedors. De què em serveix viure una vida en comunió amb Déu si només miro per mi mateix? Això és com voler apagar un foc amb tota l'aigua que pugui portar a les palmes de les meves mans. Només Déu ens proveirà de l'aigua de vida per apagar tot allò que crema i destrueix. Si t'ha agradat aquest vídeo i ha beneït la teva vida, et demanem que ens donis un m'agrada. Subscriu-te al canal si encara no ho has fet i ajuda'ns a poder arribar a moltes altres persones que tenen ganes d'aliment espiritual. Que tinguis un dia molt beneït.